Bon dia! Avui us vull parlar del joc El rei dels daus, un joc perfecte per passar una molt bona estona amb tota la família. És un joc que ens demanarà treballar una miqueta la lògica, tenir una bona estratègia i tenir una miqueta de sort. Per fi ens hem convertit en reis, tenim el nostre propi regne, però ens falta el més important, els nostres habitants. Per tant, l'objectiu del joc serà aconseguir tants habitants com sigui possible per formar part de la població del nostre regne. És un joc en el qual hi podran jugar de 2 a 5 persones i a partir de 8 anys. Com a molt ens portarà mitja horeta i ja veureu que es farà curta i divertida. Som-hi! Abans de començar a jugar, el que hem de fer és preparar el taulell de joc. Quan obrim la caixa, aquests són els elements que en trobarem, no en trobarem més. D'entrada, unes instruccions molt clares, molt breus, molt entenedores, que ens ajudaran, si tenim cap dubte, durant el desenvolupament de la partida. Ens trobarem 6 daus, que tenen dues característiques. Una és tenir un valor numèric i l'altra és tenir cares verdes, cares vermelles o bé cares blaves. Després explicarem el perquè d'aquestes característiques. I tenim 3 tipus de carta. Les cartes de penalització, de penyora, són uns personatges que no els voldrem veure ni en pintura, però els anirem incorporant, vulguem o no. Deixarem una pila, boca amunt, a la part dreta del taulell de joc. També trobarem les cartes en diferents ubicacions. Són ubicacions que podrem anar incorporant també al nostre regne per tal d'enriquir-lo i les disposarem, tal com indiquen a les instruccions, en 5 piles diferents, endreçades per diferents llocs o, en aquest cas, colors, que en realitat ens resultarà més còmode i útil a l'hora de veure com es desenvolupa la partida. I fixem-nos també que aquests llocs estan endreçats per valors numèrics. Aquests valors ens indiquen els punts que guanyarem i també l'ordre en el qual hem d'endreçar aquestes piles, d'acord? 2, 3, 4, deixant el número més alt a la part inferior de la pila. I finalment, les cartes de personatge. Aquestes cartes, precisament, són tots aquells habitants que voldrem incorporar a la nostra mà i així ens faran guanyar punts que es tindran en compte al final de la partida. La deixarem a l'esquerra del taulell de joc i, tal com indiquen també les instruccions, les disposarem d'esquerra a dreta, deixant-ne una just a sota de cada ubicació. I així ja ho tindrem tot a punt per començar a jugar. Recordem que els torns es desenvoluparan de la següent manera. Cadascun dels participants tindrà fins a un màxim de 3 tirades, d'acord? I els torns es faran en sentit de les agulles del rellotge. Per tant, el primer que podem fer és tirar i veure com es desenvolupa. Fixem-nos que a la nostra primera tirada els daus ens donen unes diferents combinacions. En primer lloc ens donen 3 daus blaus, 2 de vermells i un de verd. Em podria fixar en això o em podria fixar en el valor numèric segons el que ens demanin les cartes que hi ha aquí. Fixem-nos que en aquest cas, que seria el més fàcil, seria aconseguir 3 uns i podríem incorporar aquesta carta a la nostra mà. Però n'hi ha d'altres que són més complicades d'aconseguir, com aquesta, que ens demana 4 daus iguals i 2 de diferents. És molt difícil, això en valor numèric, d'aconseguir, per tant, la recompensa que ens emportarem serà molt més alta. Aquí ja depèn precisament la nostra estratègia, si serà més o menys arriscada. Com que jo sóc un tio valent, em quedaré amb aquests dosos, i aquí també tinc una parella de 5, i puc triar aquests 2 daus, puc reservar aquests, i amb aquests 2 fer la resta de tirades. A veure si tinc sort. Trec un 4 i un 1, que no em serveixen absolutament per res, i torno a jugar-me-la. Un 2, magnífic, però aquest 3 no em serveix per res. Però mira, aquí hi ha una carta que ens demanava 3 daus iguals i 2 de diferents. He tingut sort en aquest cas. I puc incorporar aquesta carta a la meva mà. He acabat el meu torn i és el torn del següent jugador. Per passar al següent torn, el primer que hem de fer és omplir les caselles que hagin quedat buides. Per això el que farem és, les cartes que tingui més a l'esquerra, córrer-les cap a la dreta i omplir aquest espai amb una carta que agafarem de la pila i ja podem continuar jugant. Com hem vist, la dinàmica del joc és força fàcil. Simplement hem de tenir en compte les combinacions dels daus i les combinacions que ens demana cadascun dels personatges per incorporar-ho a la nostra mà. Imaginem que després de la tercera tirada no he aconseguit
cap combinació que sigui favorable per incorporar aquests personatges. Doncs aquí rebré el càstig i és el moment en el qual incorporaré la carta de càstig, de penyora. 3 punts negatius a la meva mà. És important saber com podrem incorporar les cartes de lloc als nostres regnes. Per fer-ho, simplement hem de tenir en compte que les cartes de personatge i les cartes de lloc tenen una característica comuna, que són aquests colors. N'hi ha de grocs, n'hi ha de blaus, n'hi ha de marrons, n'hi ha de verds i n'hi ha de liles. Quan la carta del personatge sigui del mateix color que la carta de lloc, si jo aconsegueixo aquesta carta amb aquests 3 uns, no tan sols aconseguiré aquesta carta i posar-la a la meva mà, sinó que també aconseguiré la carta de lloc. Quan s'acaba la partida del joc del rei dels daus? Hi ha 3 maneres d'acabar la partida del rei dels daus. En primer lloc, s'acabarà la partida si s'esgoten les cartes de càstig, la dels lletjos. Quan s'acabin aquestes cartes, s'haurà acabat la partida. La segona manera d'acabar la partida és, prèviament al principi de la partida, entre tots els participants, haurem seleccionat un dels llocs, per exemple, el groc, la ciutat. Quan s'esgotin aquestes cartes de ciutat, s'haurà acabat la partida. I la tercera manera, i la més complicada d'acabar, és que s'esgotin totes les cartes de la pila d'habitants. En el moment que això passi, també s'haurà acabat la partida. Abans d'acabar, és important tenir en compte les característiques d'alguna de les cartes que formen part de la pila d'habitants. En aquest cas, fixem-nos que apareix aquest símbol a la part inferior. Si apareix aquest símbol, el que ens està demanant és una combinació de tots els daus parells. Per tant, de 2, 4 o 6, i podríem incorporar aquesta carta a la nostra mà. Aquí és tot el contrari, el que ens demana que siguin tots els daus imparells o senars. Aquí tenim una carta amb 2 característiques diferents. Té totes les caselles en blanc. Això vol dir que per aconseguir-la ens demana una successió de números, que pot ser 2, 3, 4, 5, 6 o 1, 2, 3, 4, 5, una escala. I fixem-nos que la part superior dreta té un altre símbol. Quan haguem aconseguit aquesta carta i la incorporem a la nostra mà, quan estigui a la part superior, al torn següent no tan sols podrem tirar els daus 3 vegades, sinó que ho farem una 4a vegada. Ara ens apareix l'hipnotitzador. Aquesta carta és molt interessant perquè si la tenim en el terreny de joc, en el taulell de joc, si l'aconseguim, aconseguirem també la carta que hi hagi a la seva dreta. Això pot resultar molt interessant perquè si ens podem incorporar aquesta carta i és coincidint, a més, amb el color del lloc, doncs també podrem incorporar el lloc. Per tant, ens pot fer canviar la partida. Per aconseguir-la, però, no és fàcil. Hem d'aconseguir que la suma dels daus sigui de 12 o inferior. Aquí tenim aquesta altra carta, que és molt interessant, també, totes ho són, de fet. Tal com ens indica aquest símbol, si l'aconseguim, tindrem dret a un altre torn. Volia explicar-vos també la carta de la fada. Per si sola no té massa valor, però quantes més n'incorporem, més valor tindrà. Una de sola val 1 punt, però si, per exemple, n'aconseguim 2, cadascuna d'elles tindria un valor de 2 i així successivament. Si en tenim 3, doncs multiplicarem 3 per 3. I l'última carta, i la que fa més gràcia i il·lusió als nostres adversaris, és la carta del drac. Fixem-nos que aquest símbol el que ens indica és un regalet. Per tant, si l'aconseguim, li podrem regalar a qualsevol dels nostres adversaris i restarà automàticament 6 punts. Per aconseguir-la, hem d'aconseguir que el valor dels daus sumi 30 o més. Bé, doncs, i fins aquí. Espero que les explicacions us hagin resultat clares i entenedores i sobretot que a partir d'ara passeu una molt bona estona jugant amb companys, amb la família o amb qui vulgueu. A reveure!